Què és aquesta música? Nena, que em caso! I ara qui ve? Me'n vaig al Danubis a escollir-ho tot. Joies, vestits, restaurants, viatges... Què dius ara? Vinc amb tu. Quin dia es fa? Del 6 al 8 de novembre, amb desfilades espectaculars i molts sortejos i descomptes. Una passada! M'apunto. Danubis, del 6 al 8 de novembre, a la Fira de Lleida.